El passat 29 d'octubre es va portar a terme la desena jornada de promoció de la salut i qualitat de vida per a persones amb VIH-Sida, organitzada per la ONG Projecte dels Noms Hispano-Sida. La jornada es va celebrar a Barcelona i va tenir una gran assistència. Més de 350 persones hi van participar, entre persones afectades pel VIH, responsables de salut pública, metges, personal sanitari i activistes. Yo llevo ya personalmente viniendo unos cuantos años y creo que es un punto de encuentro bastante importante porque, bueno, aparte de actualizar información, que siempre va bien, permite un poco un contacto directo con, entre los pacientes y los médicos. Entonces, bueno, este feedback que muchas veces en la consulta no puede ser, pues aquí a veces sí que puede ser. Entonces creo que es una cosa bastante interesante. También igual no es solo que este año es importante. Creo que desde el año 97 a esta parte siempre han sido importantes los avances del VIH. Lo que pasa es que estos últimos años en cada trubada nos encontramos con algo diferente, con novedades. La medicación en VIH es algo que va avanzando, pero te puedo decir semanalmente. Entonces, siempre es muy importante un evento de esto. En la jornada es va debatre sobre els darrers avenços mèdics i científics, així com els reptes de futur a l'entorn del VIH en tots els àmbits. Un dels aspectes centrals que es van tractar va ser l'ansietat i depressió en persones VIH positives, especialment prevalents entre les persones LGTB. Yo creo que uno de los aspectos diferenciales de este año es la ponencia que trata sobre los factores psicológicos asociados a la infección. A pesar de que se comparten muchos aspectos comunes con otras dolencias crónicas, la infección por VIH implica algunas circunstancias que la hacen bastante única. Muchos pacientes, pues bueno, existe una preocupación por algunos aspectos como el sentirse una amenaza para otras personas por la posibilidad de transmisión de la infección. Cuestiones como, no sé, desde inventarse una excusa para ir a los controles médicos y faltar al trabajo. Hay diversos aspectos que pueden resultar altamente estresantes en algunas circunstancias, y esto hace que sea importante considerar los factores psicológicos asociados al VIH, ¿no? La jornada es va centrar també en els tractaments de l'hepatitis C, que cada cop té més incidència per via sexual en homes que tenen sexe amb homes. L'increment d'infeccions pel que fa a les hepatitis C i també de la dificultat d'accés als tractaments curatius de les persones coinfectades. Per tant, aquesta és una reivindicació que hem d'aconseguir superar. També abordarem temes que normalment no es toquen massa, com són l'ansietat i la depressió en persones VIH positives i concretament també en homes que tenen relacions sexuals amb altres homes, que estan generalment infradiagnosticades i que són molt prevalents. Es parla de més d'un 50% de prevalència, és a dir, més d'un 50% de les persones afectades tenen trastorns relacionats amb l'ansietat o amb la depressió. També parlarem de les vacunes terapèutiques, no de les preventives, sinó de les terapèutiques, aquelles que podrien aconseguir que una persona infectada pel VIH fos capaç de controlar el virus sense necessitat de prendre fàrmacs, és a dir, immunològicament fos capaç de mantenir el virus a ratlla, i que en el darrer congrés que hi va haver de vacunes fa molt poc temps ja a Barcelona, a començaments d'octubre, doncs sembla que aquesta sigui la línia per on aniran les vacunes, més aviat cap a la terapèutica que no a la preventiva, perquè sembla que hi hagi més indicis de què es pugui assolir. I finalment també s'abordarà la simplificació en el tractament antirretroviral, és a dir, simplificació de cara al pacient perquè fa el nombre de comprimits i menys toxicitats, però també en un marc que ens preocupa, que és el que en el concepte general de les retallades, doncs el seguiment i la monitorització dels pacients per tal que aquest tractament pugui obtenir la màxima eficàcia possible, doncs disminueixi, em refereixo pel que fa a la freqüència dels controls. Alguns dels aspectes fonamentals de la vida quotidiana de les persones amb VIH i el context sanitari i de retruc polític van ser temes importants, donat l'impacte que tenen en la qualitat de vida i la salut de les persones que viuen amb el VIH.